És el creuer MSC Grandiós amarrat al port de Palma i ha arribat avui matí procedent de Palerm i parteix cap a Barcelona avui hora baixa. En les seves escales italianes de cap d'any s'hi va detectar un brot de Covid que ha arribat a 150 persones. Els han desembarcat, han anat desembarcant en anteriors escales i avui continuen fent proves al passatge. I han detectat 15 contagis més i han traslladat en ambulància els positius. Bon dia. Avui les Balears han comunicat més de 2.100 positius i la incidència acumulada a 14 dies supera els 2.200 casos per cada 100.000 habitants, la major en tota la pandèmia. Mentre l'Espai Kegles de Palma han començat a vacunar sanitaris militars, formen part del reforç que el govern havia demanat a l'exèrcit per reforçar el servei de vacunació. L'objectiu és augmentar el ritme fins a les 1.500 vacunes diàries. Salut diu que s'han de destinar recursos als més vulnerables, les persones majors i amb patologies prèvies. El municipi de Ferreries és el que té la major incidència 14 dies de les Balears, amb més de 5.000 casos per cada 100.000 habitants. Això suposa que el 3% de la població està ara contagiat i un de cada 7 residents han passat la Covid des de l'inici de la pandèmia. Dilluns tornen a començar les classes i ara mateix hi ha de més 200 mestres i professors de baixa laboral, una trentena hi estan per Covid. La Conselleria d'Educació confia que molts dels contagiats acabin la quarantena abans de dilluns, on els primers dies de la represa del curs. Reconeix que les properes setmanes poden ser difícils i insten els pares a vacunar els fills per evitar brots a les aules. En aquest hotel de Palma aprofitaven la temporada baixa per fer les habituals reformes d'hivern. Enguany, però, ho han hagut d'ajornar. La manca de subministrament de peces electròniques o l'augment del preu dels mobles i els materials de construcció els causarà retards de mesos. L'Ajuntament de Palma ha anunciat avui que suspèn els concerts de la Rabatla de Sant Sebastià del dia 19 de gener. Ho fa per mor de l'expansió dels contagis de la Covid. El consistori ja negocia amb els grups musicals noves dates per als seus concerts. El portaveu municipal, Alberto Jarabo, ha assegurat que la majoria no han posat problemes per tocar d'aquí uns mesos. D'altra banda, Ciutadella manté la processó dels tres tocs de dia de set, però amb canvis. El temps esports, bon dia. L'Atlètic Balears ja té rival per als vuitens de final de la Copa del Rei. No els ha tocat la grossa, però sí que un altre rival de renom visitarà l'estadi Balear. Pedro Guasp, bon dia. Bon dia, Melissa. Getafe, Celta i ara és el València. Aquí continua la seqüència màgica per a l'Atlètic Balears amb equips de primera divisió, amb aquesta copa que ja és irrepetible. El conjunt de José Bordalás visitarà aquesta gespa de l'estadi Balear el 15 o el 16 de gener, en horari encara per confirmar. Un equip històric, amb renom, campió de Lliga, de competicions europees, que ha estat valorat així pel conjunt blanc i blau. Serà molt complicat, però esperem que sigui una festa com les que estem tenint els últims dimecres i hi ha moltes ganes de que vingui un equip tan important aquí a l'estadi. Ya lo hemos visto en los eliminatorias antes, ¿no? Se puede, porque es un partido, jugamos en casa. Una altra apassionant jornada de Copa espera a l'estadi Balear i una eliminatòria ben morbosa és la que li espera al Mallorca, que als vuitens de final es veurà les cares amb l'Espanyol de Vicente Moreno. Eliminatòria, partit únic, que jugarà a Somos dissabte, dia 15 de gener. L'àrbitre assistent de vídeo que... Abans de la Copa, al Mallorca li toca jugar partit de Lliga. L'equip acaba de partir cap a València per enfrontar-se demà al Llevant i viatja amb 6 baixes a la plantilla, 3 d'elles per Covid. Entre les absències destaquen Ángel Canningly, Baba i Dani Rodríguez. En nuestra realidad llegamos a Valencia muy justitos. Muy, muy justitos otra vez. Estoy seguro que los chavales van a hacer todo lo posible y desde luego se van a dejar la vida y el alma por sacar el partido. El torneig de Melbourne, Rafael Nadal passa a semifinals perquè el seu rival Griekspoor s'ha retirat per lesió. El seu pròxim oponent serà el finès Emil Ruusuvuori, 95 del món. Per la seva part, Jaume Munar ha quedat eliminat. Ha perdut en dos sets contra Maxim Krejci.